Vet aquí una vegada, fa molt i molt de temps, hi havia un poble on la gent vivia molt feliç. Al costat del poble hi havia un castell, on vivien un rei, una reina i la seva filla, la princesa. Repetim, un rei, la reina i la seva filla, la princesa. Tots tres s'estimaven molt i molt i molt. Però vet aquí un dia que la desgràcia va arribar al poble. Drac va arribar a la ciutat. Va espantar tota la gent. I el drac va aparèixer! Venia corrents cap al castell! Seva cova, molt impacient i cridant. Així, durant els següents dies, la gent del poble va anar cap a la cova del drac a portar-li el menjar que reclamava. Porta-li les ovelles, sí, majestat. I el drac va sortir i se les va menjar totes. Quin control tenen aquestes pastores? I el drac es va menjar també les vaques. Sí.
I el drac va sortir i es va menjar tots els animals. Quan es van acabar les bestioles, el drac, molt enfadat, va tornar al castell del poble. Per què no m'has portat més carn? Perquè ja s'han acabat tots els animals. Jo vull més carn. Jo vull més carn. Ai. Vull més carn. No hi ha més animals. Vull més carn. No hi ha més animals.